Premi en la categoria de restaurants, el Cigró d'Or, de Vilafranca del Penedès. Amb 14 anys acabats de fer, el Cigró d'Or s'ha convertit en un espai emblemàtic que programa activitats relacionades amb la gastronomia i el vi en col·laboració amb entitats i institucions. El camí fins a arribar-hi no ha estat fàcil. Es tracta d'un nou valor que reversiona els plats típics de la cuina catalana, com els canelons o els mateixos cigrons, regats amb vins del Penedès. Voldria agrair en nom de tot el Cigró d'Or el premi que acabem de rebre. És un premi que demostra que el Penedès és una comarca, és un territori que cada cop rep més visitants. I el que ens toca fer nosaltres com a restaurant és anar de bracet dels cellers, que són els principals motors del territori. Gràcies.